espanyola liquida de facto... El portaveu del grup municipal del PSC de Molins de Rei, Xavi Paz, va oferir una roda de premsa per expressar el seu posicionament després que l'alcalde Joan Ramon Casals decidís trencar el pacte de govern arrel de les discrepàncies entre els dos partits sobre la situació que viu actualment Catalunya. Primer de tot, Xavi Paz va voler mencionar el camí que havien recorregut fins llavors. Com sabeu, fa 6 anys, els socialistes de Molins de Rei fèiem un pacte innovador amb el que era l'antiga Convergència i Unió. Malgrat les advertències dels socis anteriors de Convergència i Unió, en aquell cas Iniciativa i Esquerra Republicana, que ens alertàvem de la possible deslleialtat del senyor Joan Ramon Casals. Creiem que durant aquests 6 anys, aquest pacte entre Convergència, l'actual PDeCAT i els socialistes, ha donat estabilitat i empenta a Molins de Rei. De fet, això és el que considerem que es va reconèixer a les eleccions del 2015. Avui em sap greu donar la raó als antics socis de Convergència que el 2011 ens alertaven de la deslleialtat del senyor Casals. Avui comprovem que de nou el senyor Joan Ramon Casals trenca un altre pacte de govern de forma unilateral, en aquest cas amb els socialistes de Catalunya. Ha traït un pacte que ha donat la millor transformació, la transformació més important que Molins de Rei ha tingut en els darrers 30 anys. Després de situar-se a l'actualitat, va voler explicar quina havia estat la reacció d'aquesta decisió i com afectava el partit. Considerem que les formes, a més del trencament d'aquest pacte, han estat lamentables. Valorem que els polítics siguin valents, que afrontin les converses de cara i lamentem que en cap cas se'ns va comunicar primer de tot a la cara i ens vam haver d'assabentar per la ràdio Molins de Rei que es trencava un pacte de govern. Creiem que ha decidit més com a diputat que no pas com a alcalde. Creiem que ha estat una mala notícia per Molins de Rei perquè no ha sabut diferenciar de la seva condició d'alcalde i regidor a la seva condició de diputat i veiem i valorem negativament els 2 últims anys amb l'experiència que ens ha portat. També va voler explicar de quina manera creuen que aquest trencament afectarà la vila de Molins de Rei. Creiem que el dogmatisme del senyor Casals està afectant greument i afectarà greument a la nostra vila. Ha fet entrar la inestabilitat al nostre ajuntament. Creiem que havia arribat a una situació en la que estàvem funcionant perfectament el govern municipal i creiem que és una situació, torno a dir, no volguda ni desitjada per la majoria de ciutadans de Molins de Rei. Són molts els que ens han aturat des del dilluns passat que es va fer pública aquesta decisió i que ens han transmès el greu error que ha fet el senyor Casals en no saber diferenciar la política nacional del que era la política local que funcionava i que estava donant molts bons resultats. Per últim, va dedicar uns minuts a explicar com afrontarien la situació a partir d'ara i quina seria la seva feina. Estem en disposició també de començar converses amb la resta de forces polítiques de les esquerres per treballar i posar en agenda local aspectes d'esquerra. Hem de dir que per primera vegada tenim un govern de l'Ajuntament de Molins de Rei en tot el període democràtic que no té ni una sola força d'esquerres en el seu govern. És la primera vegada que passa això. I nosaltres treballarem perquè això reverteixi de la forma més ràpidament possible. Nosaltres, per sobre de tot, serem coherents i serem lleials amb la proposta a la que ens vam presentar i, evidentment, amb el que hem defensat fins ara. Ja ho vam anunciar el dilluns passat. Nosaltres, que no s'esperi de nosaltres ara una oposició, diguéssim, que s'oposi a tot. No, no, no. Nosaltres serem hereus del que hem treballat i del que ens hem compromès per Molins de Rei. Per tant, nosaltres considerem que tenim un pacte, un pla d'actuació municipal que hem votat a favor, que hi creiem i confiem, hem treballat, hem liderat i volem que es compleixi. Per tant, nosaltres separarem molt clarament el que és vetllar perquè tot allò que estava en marxa s'acompleixi i, per tant, aconseguir-se a Molins de Rei
però sens dubte també el que farem és treballar també per aquelles propostes que fins ara no havíem encabit i nosaltres considerem prioritàries també per Molins de Rei.